Vosaltres teniu més o menys pensat quan seria? No. Cap idea de si serà aquest mes? Ho estem dient perquè sapigueu que no s'ha acabat tot amb la manifestació, sinó que seguim treballant. Ara de moment, de diferents maneres, estem comunicant a l'Ajuntament, a la Generalitat, als ens responsables dels serveis de sanitat i ensenyament de Rubí, i el comunicat que vam fer, que vam llegir a l'estació. Llavors, a partir d'aquí, segons la resposta que tinguem d'aquests senyors, anirem treballant. En principi, ara, tal com diem en aquest comunicat que us hem fet avui com a novetat, que és una de les coses que vam decidir aquest dimecres passat, començarem a treballar sobre la pujada aquesta de taxes i impostos. Llavors, d'aquí veurem cap a on seguim caminant. Per una banda, comencem a treballar amb les taxes i els impostos, i per una altra eren els 4 punts aquests que hem tocat, que ja hem fet un organigrama dins de la plataforma, en el que hi haurà diversos grups de treball que es començaran a moure's amb això, amb les empreses, amb els sindicats, i volem també amb les entitats que encara no estan col·laborant amb nosaltres, perquè volem que la pròxima manifestació encara sigui més gran i amb més força. El que sí és segur que la manifestació serà després de les eleccions, perquè tampoc volem interferir dins del que són les eleccions, a part que tenim molta feina a fer perquè volem que sigui bastant més grossa que el que havíem fet fins ara. Però no deixem de banda començar a treballar contra les pròximes retallades que surtin abans d'aquesta manifestació, i com ja tenim que ja s'ha fet la proposta de taxes i d'augments d'impostos, doncs ja treballem en contra d'això. De totes formes, era el que deia el company, tenim ja en marxa a l'entregar els manifestos tant a la Generalitat com entregar-los a la part sanitària i d'educació. Tot això és mentre no es faci la manifestació, però no queda mort. Estem treballant per portar-lo tot a terme. Teniu alguna acció concreta pel que fa a l'augment de taxes aquí a Rubí? Perquè si no hi ha sorpreses, s'aprovaran en el ple de novembre. Volem parlar, en principi ja hem fet entrada per parlar amb l'alcaldessa i fer-li costar per nostra banda que no estem d'acord amb aquestes pujades de taxes per una banda, i tampoc per l'increment de l'IBI, com posa aquí. Potser sí es tindran que tocar alguna cosa a les taxes, però no amb el grau que ells manen. I després en el l'IBI creiem que si ho valorem com que que valorar, inclús tindrien que baixar l'IBI, perquè és el que hem parlat en el 2008, qualsevol vivenda d'aquí de Rubí, o de tot Espanya, perquè no parlem d'aquí de Rubí, té un valor d'un 40% menys del que tenia. I d'una altra manera, si valorem, per dir una quantitat, la meva vivenda amb 300.000 euros el 2008, per dir una quantitat, jo estava pagant un IBI en aquest moment d'aquests 300.000 euros. Si jo la vull vendre, no la podré vendre per menys de 200.000, que és el que té com valor catastral ara. Llavors el que tindrien que fer-me és baixar-me l'IBI, no pujar-me. Jo no dic que mantinguin l'IBI o que el baixin una mica, o si vols mantindre perquè les necessitats de la ciutat ho necessiten, però que me la puixin a mi o a qualsevol veí, doncs suposo que és una vida. Teniu confirmada aquesta reunió amb l'alcaldessa? Encara no. Hem aturat aquests dies la instància i esperem que confirmi ràpid. Nosaltres també volem fer una crida a tothom, volem fer una crida a tothom que encara no s'ha enterat, per alguna manera, que a partir d'ara, que si volen fer qualsevol pregunta o es volen informar de com està el tema aquest, de quan hi haurà la propera manifestació, que es posin en contacte amb qualsevol membre d'aquí de qualsevol associació, que hi ha unes associacions representades com el Càncer Refusar, com Sant Jordi Bas, com Sant Mus, com els Avets, com la zona nord, i que es posin en contacte amb nosaltres per vindre aquí, que aquí us informarem i que el que hem de fer és fer més equip i
i fer la manifestació, com deia abans, fer més numerosa, més important i més forta. Si no teniu cap més preguntes. Sí, jo no sé veure si m'expliquen això.